d'Educació Física de Catalunya, de l'INE de Barcelona. Jo soc l'Unai Sadokari, soc l'actual subdirector d'estudis del centre de Barcelona i la persona encarregada de realitzar la presentació d'avui. Presentació que versarà sobre els estudis de grau, Ciències de l'Activitat Física i l'Esport de l'INE de Barcelona. Posteriorment a la presentació s'obrirà un espai de preguntes generals on els companys de gestió acadèmica del centre respondran als possibles dubtes. Després la idea és organitzar-nos en petits subgrups més específics per si n'hi ha dubtes més personals i després finalment acabarem la jornada amb una breu ruta per les instal·lacions esportives i això serà la jornada d'avui. Recordeu que la sessió serà gravada, la penjarem i que tota la informació de la que parlarem avui... Sí. Perfecte, gràcies. Els problemes del directe. Que tota la informació que presentarem avui està penjada a la web, d'acord? Llavors presento al director del centre, al doctor Alfredo Irurtia, que realitzarà una presentació, una benvinguda institucional en referència a aquestes jornades. Gràcies, Freddy. Sí, se va, que no sé per què té temps. Sí, no et preocupis. Bé, m'agafeu de xandall perquè vinc de classe en classe, d'acord? I és molt característic de l'INEF, no?, com estic ara. I veritablement, doncs, fixeu-vos que és una mica com el reflexe del que és aquesta casa, no? I el que diré ara ho dic amb absoluta humilitat, no? Jo soc catedràtic en Ciències de l'Activitat Física i l'Esport. Si poseu en una base de recerca Alfredo Irurtia veureu que tinc un fotimer de publicacions científiques, però aquí em teniu amb xandall també. Què vol dir? Que en aquesta casa combinem molt el que és el fet de, enteneu-me, suar l'esport, o sigui, som gent d'esport, d'activitat física, però per altra banda ens basem en l'evidència científica, en el mètode científic, que és la gran diferència de la formació que vosaltres heu vingut portant fins ara. Alguns entreu per la via de cicles, altres entreu per la via de batxillerat, però la gran diferència al donar la primera passa aquí és que tot el que feu ho fareu basat en l'evidència científica, que no vol dir, diguem-ne, que jo sigui professor de gimnàstica artística, d'acord? En aquest sentit. I crec que és el més maco d'aquesta carrera. Mireu, jo simplement us volia donar un petit missatge de benvinguda que vull iniciar primer de tot agraint-vos l'interès que heu tingut o que teniu o que mostreu cap a l'INEF. Un agraïment que us faig a vosaltres i un agraïment que faig a tot l'equip de gestió acadèmica que heu preparat aquest acte i respondreu segurament totes les preguntes que us puguin plantejar ells, elles, pares i mares. I en aquest sentit, doncs, gràcies. 3 conceptes molt ràpids. El primer, compromís. Què vol dir compromís? Som l'únic centre a l'INEF de Catalunya, que sabeu que tenim 3 seus. Les tenim a Lleida, tenim a Barcelona i tenim a INEF Pirineus, que som un centre públic. Per tant, tenim un compromís envers la societat. I això és important que els futurs alumnes que entreu ho entengueu. Vosaltres, si teniu la gran sort de poder entrar aquí, pagareu una matrícula que està subvencionada. Està subvencionada per qui? Pels meus pares, pels vostres. I, per tant, en el moment d'entrar ja els hi devem alguna cosa que altres centres no ho tenen perquè són privats, però nosaltres sí. Ens devem als nostres pares, a les nostres mares que han aconseguit, diguem-ne, aquestes instal·lacions, la meva nòmina. Som un centre públic i, per tant, en aquest sentit, un compromís que ha de ser recíproc. El nostre envers vosaltres i, molt important, vosaltres com a alumnes envers la societat. D'acord? Aquest és el primer missatge que us volia donar. El segon és excel·lència. Nosaltres som un centre que busquem l'excel·lència i busquem el màxim rigor en tot allò que fem, en els procediments administratius i en els procediments acadèmics. Us exigirem molt. Quan jo era alumne, que ja fa uns quants anys, hi havia com un missatge lo difícil en INEF és entrar, però una vegada entres, això ha canviat radicalment, cap a bé. És difícil entrar i ja us garanteixo que també serà difícil, diguem-ne, superar aquesta carrera. Per què? Per aquest compromís que jo us parlava abans, perquè és important que sortiu amb la màxima formació. A Espanya n'hi ha més de 50 centres, facultats, que donen el títol de Ciències de l'Activitat Física i l'Esport i nosaltres volem seguir sent referents. Per tant, això fa que el nivell d'exigència cada vegada sigui més alt. Fareu cinesiologia, fareu biomecànica, fareu fisiologia de l'exercici, fareu noves tendències en el procés d'entrenament, farem assignatures fortes.
d'acord? Ja veureu amb una progressió, des de primer fins a quart, després amb màsters, amb estudi de doctorat. O sigui que teniu una oportunitat única per poder situar-vos, diguem-ne, on nosaltres volem situar-vos. Per tant, aquest és el missatge d'excel·lència. I finalment, que ja ho he parlat abans, la paraula que a mi m'agrada sempre transmetre, que és acadèmia. O sigui, aquest és paradoxal també, no? Però és un edifici que és com una mena de temple i veritablement molts alumnes, quan heu acabat la carrera, fan en les seves xarxes socials, fan la foto quan tornen 3-4 anys i posen el templo. I és una mica aquest sentiment d'acadèmia i de qualitat. No només en el missatge, diguem-ne, acadèmic purament dit, sinó també en els valors que intentem conculcar als vostres fills i filles. Per tant, en aquest sentit, no em vull extendre més, agrair-vos l'interès que teniu, tant de bo pugueu accedir aquí amb nosaltres i us acompanyarem de la millor manera que sapiguem. Moltes gràcies. Merci, gràcies, Freddy. Doncs continuem amb la presentació. Primer de tot, explicar aquí, ja ha avançat una mica el director de centre. L'Institut Nacional d'Educació Física de Catalunya té 3 centres, el centre de Lleida, de la Seu d'Urgell i el nostre, que és el centre de Barcelona, més que res per contextualitzar i poder-nos ubicar. En aquest centre, en el centre d'INE Barcelona, impartim docència en grau, en màsters, alguns màsters els coordinem nosaltres, altres col·laborem, estudis de doctorat, també col·laborem i gestionem tot el tema de l'Escola de Tècnics d'Esportius, formació continuada, cursos de formació continuada i també ens dediquem a la recerca. Dins del grau de Ciències d'Activitat Física i l'Esport tenim diferents àmbits, àrees de coneixement. Tenim l'entrenament esportiu, com després es verà reflectit en el pla d'estudis que després us presentaré, l'educació física, el Departament d'Activitat Física i Salut, Medi Natural i Lleure i Gestió Esportiva. Aquest seria el pla d'estudis dels 4 cursos. Com veieu, està dividit en semestres, cada curs, primer semestre, segon semestre. Cadascun dels cursos són 60 ECTS, en cada semestre treballem 30, amb un total, el grau, de 240 ECTS, que són els crèdits. D'aquests crèdits, tenim per una banda assignatures vinculades a l'entrenament esportiu, com per exemple esports individuals, col·lectius, les teories de l'entrenament. Per una altra banda, vinculada amb l'educació física, pedagogia, manifestacions bàsiques de la motricitat, expressió corporal, aprenentatge, jocs, intervenció, avaluació. Tenim també les vinculades amb l'activitat física i salut, anatomia, les fisiologies, psicologia, cinesiologia, com abans han comentat, biomecànica, nutrició, estadística, primeros auxilis, promoció i prescripció de l'exercici. Vinculades amb el medi natural, les activitats en el medi natural, esport emergents i lleure i esport, i vinculats amb la gestió esportiva, tota la branca de sociologia i història, legislació i organització de l'esport i gestió de l'esport. A més, si us fixeu, n'hi ha quart curs, n'hi ha una sèrie d'optatives, 30 ECTS, que ara us explicaré. En el quart curs tenim 3 assignatures de grau, després una sèrie d'optatives i el pràcticum, les pràctiques externes i el treball final de grau. Aquestes optatives es divideixen per mencions. Cada menció té 30 ECTS, de tal manera que existeix la possibilitat actualment de cursar cadascuna de les assignatures de la menció i acabar la llicenciatura amb aquesta menció, i també actualment existeix la possibilitat de la no menció. Si algunes de les assignatures o la menció no la teniu clara, el poder agafar diferents assignatures sempre i quan tinguin un total de 30 ECTS, que seria l'optativitat. Tota aquesta informació que us vaig donant, que pot ser que ara ho faci molt ràpid, ho teniu tot a la web. Llavors, no patiu, perquè segur que després amb molta més calma i tranquil·litat podreu veure no només el pla d'estudi, les assignatures, sinó inclús també els plans docents. És públic. Es pot accedir als plans docents de cadascuna de les assignatures i teniu molta més informació
de tot el que es fa en cadascuna d'elles. Número de places en l'INE de Barcelona. El que es proposen són 150 places. I la via d'accés és, com també s'ha comentat abans, a través de l'ASPAU, dels cicles formatius. N'hi ha algunes possibilitats per altres llicenciats, perquè persones que venen d'altres carreres o majors de 25 anys, etc. A més, que després us explicaré les PAP, les proves d'aptitud personal. Una mica per tenir una orientació, aquestes són les notes de tall del curs passat. Us hem posat la nota de tall també aquí en l'INEF de Barcelona, també en l'INEF de Lleida i en la Seu d'Urgell, l'INEF Pirineus. Aquí la nota del tall en l'INEF de Barcelona el curs passat va ser de 10,084, una nota alta. Com sabeu, això són notes de tall del curs passat, més que res perquè pugueu tenir una referència. Us comentava abans que s'ha de realitzar, a més de l'ASPAU, o depèn la via d'entrada, la prova d'actitud personal, l'ASPAP. L'objectiu d'aquestes proves d'actitud personal és que l'aspirant pugui demostrar que té les capacitats, la forma física i les habilitats motrius suficients per cursar i aprofitar el grau en Ciències de l'Activitat Física i l'Esport. Us he posat aquí també l'enllaç on està tota la informació, perquè jo ara faré un breu comentari de les diferents proves, però en aquest enllaç, que el podeu buscar a la web de l'INEF, està desenvolupat totes les proves, tot el guió de tot, tota la informació vinculada amb l'ASPAP. N'hi ha diferents llocs on es fan aquestes proves d'actitud personal. En concret, aquí en l'INEF de Barcelona la desenvoluparem el dia 20 de juny. Tant en l'INEF de Barcelona com a l'INEF Lleida Pirineus n'hi haurà 60 places per realitzar, 600 places per realitzar el que són les proves. L'estructura de les proves són 4 proves. Una primera prova d'adaptació al medi aquàtic, que aquesta s'ha de superar obligatòriament. Una segona prova de cursa llançadora, la curs navet, que també s'ha de superar obligatòriament. I de les 4 proves cal obtenir la qualificació d'apte mínim en 3. Mínim en 3, tenint en compte que les 2 primeres s'han de superar obligatòriament. Torno a repetir, tota la informació que ara us estic donant la teniu a la web per poder-lo mirar i estudiar amb molta més tranquil·litat. L'apte de cada prova s'obté igualant o superant les marques mínimes específiques establertes per cada prova. En el cas de la prova d'adaptació a medi aquàtic, mencionaré 5 cèntims de lo que és la prova. Té una primera part d'anada, 5 metres en apnea, més 20 metres de desplaçament horitzontal en posició dorsal, i una segona part de la prova, que seria la tornada, 20 metres de desplaçament horitzontal en posició ventral, més 5 metres en apnea. I aquí teniu, per als aspirants masculins i femenins, el barem, la nota de tall. La segona prova és la cursa llançadora, la curs navet. La curs navet suposo que algú de vosaltres, si no gairebé tots, ja alguna vegada l'heu posat en pràctica, heu participat en alguna curs navet, les dimensions i els paliers complets necessaris per cadascú, pels aspirantes masculins i per les aspirantes femenins. Després tenim el llançament de pilota medicinal. Aquí tenim la marca, igual o superior a 5 metres 35 amb la pelota de 5 quilos per als aspirants masculins i 5 metres 35 per a la pelota de 3 quilos per a les aspirantes femenines. La quarta i última seria el salt de peus junts, on amb els peus junts hem de realitzar un salt, 2,20 metres per als aspirants masculins, igual o superior, i 1,75 metres per les aspirants femenines. Informar-vos que a partir d'alumnes ja matriculats en el 2022-2023 no n'hi ha cap reconeixement de crèdits d'aquelles persones que puguin accedir als estudis de grau de l'INEF de Barcelona per via de los ciclos formativos de grau superior de activitat física i esportiva, ensenyament i animació socioesportiva i condicionament físic.
Fa un temps els alumnes que entraven per aquesta via reconeixien una sèrie de crèdits, ara no. Ara no, vull dir, des de les matrícules del 2022-2023. Formació de tècnics. Això després, si teniu més dubtes més específiques i més concretes, els companys de gestió acadèmica us podran resoldre, però és l'escola de tècnics esportius que es gestiona des d'aquí. El que fa és, a la part dels estudis que es desenvolupen en el grau, amb el primer i segon curs poder obtenir el tècnic esportiu de nivell 1 d'algun d'aquests esports, i amb les assignatures tant de l'Escola de Tècnics Esportius com les de grau, de curs de tercer i quart, poder arribar al tècnic esportiu de nivell 2. A més, això ja una vegada esteu dins i s'hagin superat un mínim de crèdits, tenim també un aspecte molt important que és el de la mobilitat. En la mobilitat nosaltres participem en la mobilitat Erasmus, tant l'Erasmus Estudis com Erasmus Pràctiques, per desenvolupar algunes assignatures, el semestre, inclús tot el curs, en alguna universitat europea amb la que tinguem conveni, i a més també existeix la mobilitat interna dins dels estudis de grau de les universitats espanyoles, que és la mobilitat SICUE, només perquè us pugui sonar. Això és molt interessant, tenir-ho molt clar des de l'inici, si teniu la sort de poder entrar i estar amb nosaltres, perquè una part molt important per poder accedir a totes aquestes qüestions és la nota, l'expedient acadèmic. Per tant, si abans d'entrar ja teniu idea de poder gaudir d'algunes d'aquestes possibilitats, penseu que quan millor sigui la nota, més possibilitats tindreu. No només per això, també per una altra sèrie de qüestions, però aquestes ja us les explicarem en les jornades de benvinguda per a aquelles persones que ja estem dins del grau de Ciències d'Activitat Física i l'Esport de l'INE de Barcelona. Les sortides professionals, aquí he posat algunes, les més generals, dins de l'entrenament esportiu, la preparació física, la direcció tècnica, la direcció de projectes de recerca aplicada, vinculats a l'educació física, la coordinació d'activitats físiques en centres escolars, la direcció d'associacions esportives, la investigació educativa, vinculat a la gestió esportiva, la gerència i direcció de serveis d'esports, clubs, federacions, la direcció tècnica de centres i empreses de serveis d'esports, tècnics de serveis esportius d'entitats, ja siguin públiques o privades, vinculades amb l'activitat física i la salut, la direcció tècnica de centres de fitness, de wellness, planificació i control d'activitats per la salut, prescripció de l'exercici físic, readaptació funcional i lesions, i vinculats amb el medi natural i el lleure, l'organització i planificació d'activitats, direcció tècnica i la conducció d'activitats de lleure. Les instal·lacions, aquesta és una foto aèrea antiga de les nostres instal·lacions. Ja us he comentat a l'inici de la presentació que a l'acabar la jornada la intentarem tancar amb un tour per les instal·lacions per poder veure de les instal·lacions que contemplen, les instal·lacions internes i les externes, part esportiva interna i les esportives externes, però després amb els nostres companys de gestió acadèmica ja fareu el tour i qualsevol dubte el podreu consultar. Suposo, no lo sé a l'hora que ho farem, però en principi no sé si n'hi haurà alumnat fent classe. En el cas que n'hi hagi, és tan fàcil com estar observant i tampoc fer molt soroll perquè estan fent classe. I ara, com us comentava a l'inici, la idea és realitzar, baixarem amb els micros demà, per si teniu alguna pregunta molt general vinculada amb algun d'aquests apartats, l'admissió, l'EFTEM i la mobilitat, bàsicament, de manera general. I després el que farem, com suposo que també n'hi haurà dubtes molt més personals, el que farem serà petits subgrups perquè cadascú de vosaltres, en funció dels dubtes que tingueu, us adreceu a la persona que us pot respondre i ho gestionarem així. Creiem que era molt més funcional que no pot ser l'estar escoltant preguntes molt personals. Llavors, el que demanem ara és si teniu qualsevol pregunta general que pugui ser d'interès per qualsevol dels presents, ho podem fer, i després no patiu que tenim encara temps per poder fer aquestes preguntes més individuals. Llavors, si alguna persona té algun dubte, no té més que aixecar la mà. Gràcies.
La primera nota de tall que surt d'INEF Barcelona surt després de les proves d'aptitud o abans? A veure, la nota de tall és una resultant de l'adjudicació de places. Per tant, surt al final del procés. Ja quan la Generalitat adjudica totes les places del sistema universitari, coneixem la nota de tall. Abans no. Pensa que l'ESPAP és apte o no apte i a partir d'aquí amb els aptes i les aptes s'adjudiquen totes les places en base a la seva nota d'accés. I l'últim o l'última persona que entra és la persona que marca la nota de tall. Si no entres, diguéssim, a la de Barcelona i entres per dir alguna cosa a l'INEF Pirineus, pots cursar el primer curs a Pirineus i el segon a Barcelona? Tens l'oportunitat de canviar-te d'universitat al segon curs, però per fer segon, no per tornar a fer primer. Sí, hi ha l'admissió per canvi d'universitat o d'estudis universitaris i es pot demanar sempre i quan compleixis uns requisits que són mínims. És a dir, per exemple, en el nostre cas et demanem que del teu pla d'estudis d'origen et puguem reconèixer 30 crèdits en el nostre pla d'estudis. Què passa? Que, per exemple, ara mateix estem en període de presentació de sol·licituds. Ara. La gent que està fent primer només pot presentar el que ha fet el primer semestre i ho ha d'aprovar tot, evidentment, perquè si no, no arriba a aquests 30 crèdits i, a més, si està fent ciències de l'activitat física en un altre centre no hi haurà problema, però si està fent un altre tipus d'estudis, doncs possiblement no arribaria a aquests 30 crèdits perquè hi hauria assignatures de primer semestre que nosaltres no li podríem reconèixer. Però sí, hi ha la possibilitat, però és una possibilitat. Vull dir, hi ha actualment 15 places i es poden presentar 60-70 sol·licituds. I en aquest cas també tenia en compte la diferència dels plans d'estudis dels diferents centres. Una cosa, per fer l'ESPAP, si jo vull venir a Barcelona, les puc anar a fer Lleida a l'ESPAP o s'han de fer a Barcelona si vull estudiar a Barcelona? Les pots fer qualsevol dels centres que sortien per aquí, a Vic, a Barcelona, a Girona, és igual. És una única prova per totes les universitats públiques que demanen les proves específiques. I una última pregunta. Si tu suspens, diguéssim, l'ESPAP de Barcelona, després et pots presentar l'endemà a les de Lleida? No. No, perquè quan tu facis la preinscripció, en el procés de preinscripció universitària de la Generalitat, en el portal de preinscripció, tu et matricularàs per unes proves físiques, no per 5, per si suspens. O sigui que no. De totes maneres, aquí teniu, jo he mencionat abans la data en la que fem aquí, però veieu que durant tota la setmana, crec que aquí és un dimarts, llavors en la Universitat de Vic lo fan el dilluns, en Lleida el dimecres dijous i en Tecnocampus, si no estic confós, per les dates, sí, el divendres, però teniu en compte que és aquesta setmana. Alguna altra qüestió? Sí. Jo volia preguntar quin és el preu de la matrícula actualment per entrar aquí a INEF? Preu de la matrícula? Sí. Bé, com ha recalcat molt bé abans el director del centre, això és un centre públic i els nostres preus els marca la Generalitat en el decret de preus públics que es publica al voltant del mes de juny. Però tu el que vols saber al final és el preu. Sí. Aproximadament uns entre 1.400 i 1.500 euros per curs acadèmic. A excepció de les activitats al medi natural que tenen un cost addicional. Per exemple, a segon curs es fa la sortida de medi natural a la Seu, una setmana en règim de concentració, i això té un extra cost, perquè s'ha de pagar
l'allotjament de 160 euros. I les activitats al medi natural habitualment tenen un cost addicional. Gràcies. Tenir també en compte que les segones matrícules, que també són preus públics i també està estipulat, les segones matrícules incrementen el preu per crèdit. Hola, bon dia. Jo voldria preguntar, en el procés de selecció, hi ha alguna predisposició a escollir els alumnes que, per exemple, vinguin de grau superior o siguin més 25? O del batxillerat? No, tampoc. Vale. No, a veure, és un procés obert, públic, de la Generalitat. La Generalitat és qui assigna aquestes places. Les places dels alumnes que venen per cicles formatius i batxillerat venen del mateix sac, provenen del mateix sac i competeixen, si es pot dir així, entre uns i uns altres. La via de titulats universitaris té les seves places reservades, però no s'afavoreix a l'alumne que ve d'una via o d'una altra. Té la nota que té i en base a aquella nota se li adjudica o no una plaça. Vale, moltes gràcies. De res. Hola, bon dia. Una pregunta vinculada sobre l'admissió, de fet són dos, és per l'admissió, si el candidat de grau és d'esportista d'elit o al rendiment, té que assolir les proves PAP, la primera pregunta seria aquesta, i després si hi ha un percentatge d'admissió destinat per a aquest tipus de candidats. Gràcies. A veure, no ha de fer les proves PAP, no les ha de fer, ha d'acreditar que és esportista del rendiment o del nivell, això ho haurà d'acreditar durant el procés de preinscripció universitària i ho haurà d'acreditar a la Generalitat, no a nosaltres. I aleshores, la segona quina era? Sí, places reservades. Sí, existeixen unes places reservades per aquest col·lectiu. Per aquest col·lectiu i per discapacitats. És un 5%. És un 5% de les places. Si en tenim 150, doncs el càlcul és evident. 8 places. He respost? Sí? Hola, bon dia. Mira, jo volia preguntar, pel que fa a les PAP, tenen preferència les persones que facin millor una prova o una altra? És a dir, és apte o no apte o té més preferència una persona que, per exemple, a la CUSNAVET arribi al 9 en comptes del 7,5? No. Has de superar uns valors mínims i en quan tens el valor mínim de la prova, aquella prova la tens superada. I ens és igual si la prova, em sembla que la de natació eren 55 segons pels nois, és igual que facis 55, que 50, que 40. És igual, ets apte d'aquella prova. Clar, però i si hi ha moltes més persones que la superin que places, què passa? Aleshores entra en joc la teva nota d'accés. Tu tens una nota d'accés a la universitat per la teva via i, evidentment, superaran les proves específiques molta més gent que no pas places hi ha, però és un primer cribatge en aquest sentit, en el sentit de l'adjudicació de places, i després la Generalitat, amb aquestes persones que han superat les PAP, doncs les ordena per ordre de nota i va adjudicant les places segons les seves preferències que han establert en la prescripció universitària. Merci. Hola. Els últims anys no s'han fet les PAP per ingressar a INEF o al CAFE. Aleshores, aquest any, com se fan les PAP, penseu que la nota de tall baixarà o pujarà? Bueno, jo vaig responent, però això és una apreciació una mica personal. Si tenim en compte les proves o les notes de quan es feien les proves, eren més baixes. Justament perquè aquest primer cribatge durant aquests 3 anys no ha existit. Llavors hi havia més gent i la nota era més alta. Ara suposem que de totes les persones que s'inscriguin per als nostres estudis hi haurà potser un 20-25% que no superaran les proves
i per tant la nota possiblement baixi. Vale, Possiblement. Però no ho sabem. Com he dit abans, és una resultant de l'adjudicació de les places, no ho sabem. No, és que vam notar que les notes de tall dels últims anys havien pujat més que la resta de carreres. Per això el dubte. Clar, perquè la resta de carreres, a excepció potser de primària i alguna carrera més, no tenen prova específica. Llavors no va variar, però a nosaltres sí. Moltes gràcies. Hola. A CAFE hi ha un doble filtre, per tant, pot haver-hi alumnes que tenen un expedient acadèmic brillant però que no superin les PAP. Aleshores, això fa que el doble filtre sigui més exigent. Aprofito per comentar una cosa, que és que els alumnes que tingueu previst fer alguna mobilitat en algun moment de la vostra carrera, apreteu en els idiomes, perquè el nivell d'idioma, sobretot el d'anglès, és un requisit per poder accedir a universitats que siguin de nivell. L'idioma, jo recomano sempre seguir estudiant una tercera llengua, també ho recomano a la universitat. No és un requisit per tenir el títol acreditar un nivell d'idioma, no ho és. El Ministeri va estar plantejant aquesta qüestió, finalment no ha tirat cap endavant, però sí que us ajudarà a vosaltres en diferents processos, sobretot a la vida en general, per trobar feina i per si voleu fer una mobilitat internacional, de vegades les universitats de destí demanen un B2 o un C1. Hola. No he comentat res de les beques. Entenc que la beca del Ministeri seria aplicable en aquesta universitat. Sí, en principi les beques, tant la beca del Ministeri com l'equitat, són aplicables, sempre i quan la persona sol·licitant compleixi els requisits. Gràcies. Hola, bon dia. En relació a això de les beques, en cas de família nombrosa, no hauries de demanar una beca al Ministeri ni... És simplement quan fas la matrícula aquí? En cas de la família nombrosa, ja sigui general o especial, has d'acreditar que tens aquesta categoria en el procés de matrícula. Hola, bones, de nou. M'agradaria preguntar per esportistes que, per exemple, com jo, que tenen asma, tema per proves físiques, podríem dur el que seria el Ventolin o hi hauria algun inconvenient? Ho hauríem de notificar abans? S'hauria de notificar abans per tenir-lo en compte. Vale, i quina seria... Després, en el cas que et doni algun atac, el poder-lo fer servir. Algun atac puntual durant la prova. I quina seria la via de notificació? O sigui, seria tema a l'hora de donar el justificant mèdic de les proves físiques o alguna cosa? En principi, tu quan faràs la prova SPAP has de dur un document, un certificat mèdic on el metge ha de posar una frase, o has de fer una prova d'esforç, en principi, on ha de posar una frase concreta, que pots fer exercicis de capacitat aeròbica màxima, alguna cosa així, d'esforç màxim. Per tant, suposo que si tu pots superar aquestes proves, adjunt amb aquest certificat mèdic, donant per entendre que ets asmàtic amb un certificat, i que és necessari del Ventolin en el cas puntual que ho necessitis. Vale, moltes gràcies. Hola, bon dia. Jo volia preguntar que si al moment de fer la SPAP tens algun accident, modo
et trenques una cama o alguna cosa d'aquestes, podries fer les proves després de l'estiu o quan ja estigués bé, o aquest any és com que ja no pots accedir a la universitat? En principi sí que es poden fer el que últimament amb els anteriors moments que hem fet PAP, les places no hi havia més capacitat, per tant no hem pogut tornar a obrir un altre procés de PAP, per tant no s'ha fet. En principi, si t'has lesionat i no ho pots fer-ho, ho tindries que fer l'any vinent. Hola. Sí, por favor, sisplau. Es sap si les PAP es faran pel matí o per la tarda? En principi és en horari de matí. Vale. Hola, volia preguntar si es sap quina era la nota de detall quan es feia les PAP fa anys. Aproximadament un 9 amb 8, quan jo vaig entrar, de posterior van ser 2 més, 9,49, una mica més, 9 amb 6 com a molt. Ho pots consultar a la pàgina web, perquè també surt les notes. En qualsevol cas, penseu que això és orientatiu, dependrà dels aspirants que es presentin ara i de les notes que tinguin. Bon dia. La pregunta era que si les inscripcions a les PAP es poden fer telemàtiques o per quin mitjà es pot fer? O s'ha de venir presencial amb la documentació? La documentació s'ha d'entregar presencialment perquè has d'acreditar el certificat mèdic i com té la signatura del metge no es pot enviar escanejada perquè hem de donar verificació i per tant s'ha de fer el registre que és un document oficial. I la inscripció a les PAP s'ha de fer en el centre on faràs les proves o, per exemple, podem utilitzar un altre centre INEF per fer les proves aquí o a l'inversa? No sé si m'estàs preguntant per la matriculació o la inscripció. La inscripció a les PAP. Una vegada feta la matriculació a través de la preinscripció universitària i el pagament de les proves, has de presentar la documentació al centre on fas les proves. I aquesta presentació de documentació la pots fer presencialment aquí o per correu certificat. Però de forma telemàtica no, pel que comentava el meu company. I utilitzant un altre centre oficial tampoc, dels vostres? No, jo el que volia dir és que respecte al certificat mèdic és molt important que llegiu el document de les PAP perquè ahir ho explica tot i a més surt la frase literal que ha de figurar en el certificat mèdic. Si aquesta frase literal no hi figura, no el podem donar per vàlid. Per què és important que figuri aquesta frase? Perquè hi ha proves que són d'esforç físic, la Kursnavet, per exemple. Aleshores, nosaltres hem de tenir clar que la persona que es presenta no té una cardiopatia o té algun problema que pugui tenir unes conseqüències greus. D'acord? Aleshores, jo recomanaria que miréssiu la normativa, sobretot a la part tota, però sobretot a la part de com s'ha de presentar la sol·licitud, quina documentació s'ha de fer i la part del certificat mèdic i que el doctor o la doctora que us el faci que escrigui exactament el literal. És possible que algú digui, no ho sé, aleshores ja serà criteri de fer-vos unes proves més exhaustives o no. Però és una frase que és important.
Hola, un altre cop. Volia preguntar si tu ja fas un esport i ja en aquest esport tens un certificat mèdic que t'han donat a principi de temporada. Hola. Què passa? Sí, si pots allunyar una mica el micro de la boca. Vale. Així? Si no, Vale, sona molt. Hola, quasi no sé. Bueno, jo he escoltat la pregunta. Sí. Els certificats mèdics tenen una caducitat. Per tant, si tu ets jugadora o practicant d'algun esport i tens un certificat mèdic de principi de temporada, no et servirà. Té una caducitat màxima d'un mes. Vull dir, el certificat, la teva salut pot canviar. O sigui, has de fer un especial per entrar. Sí, el certificat sí l'has de fer especial, però com deia l'Alicia abans, tu vas al metge i el metge pot ser el teu metge de tota la vida i coneix perfectament el teu estat de salut i et signa aquell certificat sense fer cap tipus de prova. Molt bé, és una responsabilitat del metge. Però si vas al metge del cap, et dirà, escolta'm, jo per posar-te aquesta famosa frase necessito fer unes proves d'esforç i potser no te les pot fer al cap. Aleshores no et signarà el certificat i hauràs de buscar un centre on sí t'ho puguin fer. Gràcies. Bon dia. Bé, una part ja me l'heu respost ara, per això del metge, si havia de ser el capçalera o havia de ser un metge esportiu. Això ja queda clar. Però, exacte. El certificat entenc jo que és aquell que venen als estancs, sí? I una altra pregunta, perquè ens hi hem trobat. Vosaltres, és tonteria perquè és d'un verb, Aquí posa que el fulanit ha de fer, pot fer proves d'alt rendiment o no sé com ho diu, en canvi la UBIC posa pot realitzar. Aquest concepte és que, clar, que no la caguem ara per un verb, saps? Jo penso que el que és important és que hi figuri proves físiques d'esforç màxim. Si les pot fer, les pot realitzar, les pot... Jo penso que... No només que res, perquè cada universitat ens heu anat dient el que és, que ara no la liem per una paraula, saps? La normativa és la mateixa per totes les universitats i la frase és la mateixa per totes. Sí, només canvia això. Potser amb l'exposició podem dir ha de realitzar i l'altre dirà pot fer. No, jo dic que és una tonteria però que no ens trobem. L'esforç màxim és... Sí, això sí, ja no hi ha problema. Merci. De fet, com es comentava abans, l'important és això, agafar la normativa, el document escrit, que és exactament el mateix per totes les facultats i seguir-lo. Perquè pot ser que a l'hora de presentar igual fem servir un verb o un altre, però el que serà efectiu és el que posa la normativa. Llavors, el primer, en el cas de les PAP, és estudiar molt bé aquest document, aquesta documentació, i en el cas de tenir dubtes, preguntar. Però primer, llegir-ho bé, estudiar-lo bé. Alguna pregunta més vinculada amb aquestes qüestions? O sigui, si jo vull fer les proves físiques a Vic, he de presentar la documentació a Vic? Sí. Joder. Vale, merci. A veure, de fet hi vas a Vic a fer les proves i tampoc deu ser massa complicat, Con el viaje. Bé. A la universitat, a l'INEF de Lleida hi ha l'opció de fer el doble grau amb educació primària. Aquí seria inviable, no? O no? O sigui, fer CAFE y educación primaria. Así como has comentado tú, ¿no? en el pla d'estudis y tal com està organitzat l'INEF de Lleida, tenen aquesta possibilitat. En el nostre cas no. Vale, gràcies. M'estan comentant, després presentaré a les persones que, de fet aprofito ara i us presento. Aquí tenim a Alicia Belsa, que és la cap de gestió acadèmica, José Vicente Espósito, Ana Pérez, Hugo Ripoll, Xavi Coll, Fran Orellana i Elena Ramírez, són tots companys i companyes de gestió acadèmica, que no l'he fet al principi i esteu escoltant gent que s'està parlant i no sabia qui és. Llavors, ara ja fetes les presentacions, le deixo a Alicia que acabi d'exposar. Sí, a veure, que a Lleida el que hi ha és la doble titulació, el doble grau, que en 5 anys, crec que és, que fan les dues carreres. Aquí a Barcelona aquest doble grau no el tenim,
És que no sé qui és la persona que va preguntar. Vale, volia mirar-te. No tenim aquest doble grau, ara podries fer una simultaneïtat d'estudis, o sigui, la UB té la seva facultat d'educació i nosaltres, i si et quadrés per horaris, podries fer-la, però no seria un doble grau. Referent a l'ESPAP, era saber quan s'obre la data d'inscripció i com s'assignen les 600 places. La data és el 6 de juny, és la data que s'obre la preinscripció universitària. Qui ho ha preguntat? És que no ho he vist. Hola. Del 6 al 12 de juny. És un termini molt curt perquè el 20 de juny s'han de fer les proves. S'ha de comprovar documentació, etc. És el mateix dia que s'obren les inscripcions a l'ESPAU, també. És el mateix dia. Com s'assignen aquestes 600 places? Doncs el primer que arriba queda inscrit. Si en algun moment tu vas a fer la preinscripció universitària el dia 12 i Barcelona ja està inactiu, doncs és que s'han cobert aquestes 600 places. No han cobert mai, tampoc. Hola, bon dia. Per entregar els papers per l'ESPAP, he d'anar jo presencialment o pot anar el meu pare? Pot venir qui sigui, és igual. Ho ha de presentar al registre i porta la documentació, el registre i ja està. I si no, tens l'opció de fer-ho per correu certificat. O sigui, no cal ni que vingui ningú. Vale, gràcies. Alguna pregunta més vinculada? Sí? Helena, sisplau. Si vens del grau d'educació primària, de la menció d'educació física, tens alguna mena de convalidació de crèdits? La pregunta. Sí, pots tenir-la. O sigui, el fet del reconeixement de crèdits per estudis universitaris previs s'inicia a sol·licitud de la persona. O sigui, ets tu qui ha de dir has de fer un previ estudi del teu pla d'estudis, ara estic dient moltes vegades la paraula estudi, del teu pla d'estudis i el nostre, i dir, mira, jo he fet això allà i aquí podria reconèixer aquesta assignatura perquè els continguts són els mateixos. Doncs hi ha un procediment en el qual tu ho demanes, es valora, has de presentar una documentació i el cap d'estudis decideix si sí o si no. Però això és una vegada ja tens la plaça, ja t'has matriculat i ja estàs aquí com a alumne INEF. Però sí, amb aquesta carrera i amb totes les altres. I seguint també aquest tema, si jo acabo aquest any la carrera, és del mateix centre, o sigui, és de l'UB, però clar, la matrícula universitària es tanca abans que el que viene siendo l'expedient acadèmic. S'ha de fer alguna cosa específica? Hi ha algun problema com per la via de la segona titulació? A veure, aquesta pregunta és més complexa. Per què? Perquè el tema de l'accés a la universitat no depèn dels centres, depèn de l'Oficina d'Accés a la Universitat i del Consell Interuniversitari de Catalunya. Aleshores, potser és una pregunta que hauries d'adreçar a un altre organisme. Jo crec que no hi haurà problema. De fet, molts alumnes que acaben una carrera es preinscriuen per la següent. Una altra cosa és la via d'accés. Quina tindràs i si el fet de fer una segona carrera al sistema públic et comportarà un 40% de recàrrec, que és més que possible. Això ho has de saber. Però respecte a l'accés, tu fes la teva preinscripció universitària, respon totes les preguntes acadèmiques que et farà el sistema i a partir d'allí la Generalitat t'assignarà la plaça i per una via o per una altra o el que sigui. Però has de poder fer-ho sense cap tipus de problema. Gràcies. Tenim alguna pregunta més? Sí? Hola.
Sent una carrera que implica molt l'activitat física, en cas de que ens lesionem durant la carrera, com seria la forma d'avaluar-nos i potser ens repercutiria en algun sentit? És una pregunta que aniria molt bé tornar-la a fer una vegada que puguis estar dins i cap problema en respondre, però en funció del tipus de lesió, de lo que passi, les diferents assignatures, depenent de les competències que es necessiten superar en cada assignatura, s'adequen, s'adapten d'una manera o una altra, però no n'hi ha cap problema. I una altra pregunta relacionada amb un altre tema. En quant al pagament de la matriculació, quines serien les metodologies? Seria mensual, anual, hi hauria algun descompte i quins tipus? Com he comentat abans, el tema del decret de preus de la Generalitat, del decret de preus públics, allà es marquen totes les bonificacions possibles, que solen ser principalment per família nombrosa, de categoria general especial, per discapacitat, per matrícula d'honor en batxillerat. Hi ha una sèrie de bonificacions. Tu pots pagar la matrícula tot d'una, en un sol termini, o en 5 terminis, sense incrementar el cost de la matrícula. No per fer-la a terminis tens un tipus d'interès determinat, etc. Aquestes són les modalitats de pagament de la matrícula que fem aquí. O tot d'una, el que seria l'octubre, o amb 5 terminis que arribaries fins al mes d'abril. Moltes gràcies. També us animo a que reviseu la normativa de matrícula de la UB i també la del centre. Hi ha el decret de preus vinculat per saber exactament quin serà el cost del crèdit en funció de la situació de cadascú de vosaltres, que no ha de ser la mateixa. Però també la normativa de matrícula per veure quines són les exempcions, etc., els terminis de pagament i les modalitats. Sí, alguna pregunta més? Passem a les preguntes vinculades amb l'Escola de Tècnics Esportius. Si n'hi ha alguna pregunta. No? Sí? Helena, sisplau. La inscripció es fa una vegada ja... La inscripció es fa una vegada ja entres a la carrera o s'ha de fer abans per cursar el curs de tècnic esportiu a la vegada? Un cop ja estàs dins de la carrera, tens l'oportunitat de poder fer un grau esportiu de tècnic esportiu, ja sigui de la modalitat que estaven exposades anteriorment. En principi la matrícula és oberta, l'únic requisit previ és la superació de la prova d'accés, que això ve estipulat per Educació, on ells obren uns terminis, tu t'has de presentar, les has de superar i amb aquest certificat de superació ja podem fer la matrícula. A priori, ara mateix, amb el pla d'estudis actual, a tercer podries obtenir el nivell 1 de tècnic esportiu i a quart, cursant totes les assignatures que estan vinculades al pla d'estudis del grau de tècnic esportiu, tindries el nivell 2. Recordar que aquest no és un títol federatiu, sinó que és un títol acadèmic. O sigui, no tenim res a veure amb la federació, sinó que és com un grau mig de tècnic esportiu. Aprofito una mica per parlar-vos de la facilitat que tenen els estudiants per aprofitar els seus estudis de CAFE i aconseguir un segon títol, no universitari, però un títol que es pot permetre accedir al món laboral. Amb assignatures del pla d'estudi de CAFE, més algunes assignatures del pla d'estudi del cicle formatiu que escolliu de l'Escola Catalana de l'Esport, si m'equivoco me corregís, de l'Escola Catalana de l'Esport, podeu obtenir un títol de grau mitjà que us permet poder treballar.
O sigui, aquesta escola de tècnics només és per a alumnes de l'INEF de Barcelona i de Lleida. Per què? Perquè no es fa tots els estudis del cicle formatiu, sinó que del cicle formatiu es suprimeixen aquelles assignatures que ja esteu fent a la carrera i es complementa amb les assignatures del cicle que no es fan a la carrera. No sé si m'estic explicant. I aleshores, amb una miqueta d'esforç addicional, que a més es fa aquí, doncs teniu una altra titulació que us permet accedir al món laboral abans. A més de comptar també que el preu és molt més reduït, ja que no només a priori amb els estudis actuals de tota la titulació de tècnic només s'estan fent aproximadament unes 2 o 3 assignatures i la formació pràctica. I donat que aquesta formació pràctica normalment l'alumnat que està dins del grau universitari i està en el món laboral vinculat al seu món esportiu pot fer el reconeixement de pràctiques i per tant no caldria fer-la sinó només pagar el reconeixement. I per tant una titulació que aproximadament pot costar entre 1.200 i 1.500 pot sortir per menys de 200 euros. I la titulació la dona al Departament d'Ensenyament. O sigui, és com un cicle mitjà. Jo que he participat a l'Escola Catalana aquesta de l'esport per fer el bloc comú, per ser tècnic d'hoquei patins a nivell 1, això també em convalida, o sigui, si em volgués treure el tècnic de bàsquet o alguna cosa, també em serviria, o sigui, tenint aquest bloc comú, llavors cursant el CAFE, tindria, per exemple, el nivell tècnic de bàsquet? En principi, el bloc comú de bàsquet es cursa durant la carrera. No cal fer-la abans, o si el tens molt bé, però durant la carrera ja el tindràs. O sigui, ja l'aniràs cursant durant el termini dels cursos i per això no caldria fer-lo abans. Al igual que si tens una titulació, com ja ha passat algun cop, alguna titulació prèvia o federativa, no fem l'homologació entre la federativa i l'acadèmica, sinó que s'ha de cursar tot. Alguna pregunta més vinculada amb l'Escola de Tècnics Esportius? Sí, aquesta titulació que dieu de grau mitjà, quina seria? O sigui, quin títol tindria? Quin seria el nom? O n'hi ha de diferents? O és a partir de les mencions? No m'ha quedat clar quin és el títol de grau mitjà que constaria com el Departament de la Generalitat. En principi és el grau mitjà de tecnificació, és un grau mig de tècnic esportiu, a la modalitat que tu facis, si fas de futbol, de l'esport que tu estris. En principi has de fer l'itinerari dels esports. Tu a Esport 2, a l'assignatura d'Esport 2, hauries d'estriar Esport 2 futbol, en el cas que tu vulguis ser tècnic esportiu en futbol. I has de fer Esport 2, Esport 3 i Esport 4 de la modalitat esportiva que tu vols cursar per ser el tècnic esportiu. Per tant, és exclusiu dels esports. És a dir, no n'hi ha cap vinculat amb la salut? En quant a la salut, podries fer la via de salut, però hauries de cursar l'assignatura d'Esport 2, per tant, tindries el grau no amb la menció de salut, sinó amb no menció, perquè aprofita assignatures de la carrera per aquelles assignatures d'FPU que no donem a la carrera, doncs que juntant-les tingui la titulació.
d'acord? Però no té res a veure amb el pla d'estudis general, o sigui, complet de la carrera, no està vinculada amb una menció de la carrera. M'explico? Sí, jo ho comentava més perquè si posteriorment el cas seria de poder fer unes oposicions on em pugui en el meritatge, en els mèrits, en els mèrits per a poder entrar en unes oposicions, et compti aquest grau mitjà. Et comptaria sempre i quan no fos estudis conduents a una titulació superior. Quan es participa en un procés selectiu de personal, normalment les titulacions conduents no compten. Tu tens batxillerat, si la seva titulació conduent al grau, per exemple, si fos una OPO de grau, que el requisit fos tenir el grau, un grau, amb ell li comptaria una mica perquè no és la titulació conduent el títol més elevat, sinó que a banda de la titulació conduent té una altra titulació. És com quan tu et presentes a unes OPOs i pots aportar el batxillerat i un grau superior. Això és el que volia saber. Si tu, a més, tens un grau, el batxillerat no et comptarà perquè és titulació conduent al grau. Però el fet de tenir una segona via sí que et compta una mica, però, aviam, això depèn de la convocatòria, també t'ho dic jo, perquè he estat molts anys a personal i sempre depèn de la convocatòria i depèn de les places que s'oferten, però en termes generals és així. Gràcies. Hola, si no entras este año y quieres entrar al año siguiente, ¿qué es lo mejor? ¿Pasar por un grado superior, irte a otra universidad a hacer alguna otra cosa, intentar... ¿Qué haces? A ver, sí, mira, todo depende de distintas variables, ¿no? Si no has entrado, ¿por qué? Porque has suspendido las PAP, pero tienes... No, porque no has entrado porque hay pocas plazas, veo yo, ¿no? Sí, pero por eso te digo que esto depende de las variables, ¿no? Puedes no entrar, uno, porque no cumples el requisito de haber superado las PAP, otro, porque sí que las has superado, pero tienes una nota de expediente académico pues que no es suficientemente alta como para poder acceder, ¿no? Entonces, bueno, si es la segunda, que creo que dices que sí, ¿no? Que es la segunda opción. No sé. Bueno, a ver... Todo depende de lo que saque... Si no has entrado porque no has superado las pruebas PAP, tienes dos opciones. O entrenarte muy bien para el año siguiente y poder superarlas y poder intentar acceder al sistema público, o bien buscar una alternativa en un centro privado que no tenga PAP. Los hay. Hay centros privados que no hacen pruebas de acceso. Entonces, bueno, todo esto ya es un tema ya más de organización familiar, ¿no? Porque el precio del crédito en un centro privado no tiene nada que ver con un centro público. ¿Pero luego podrías venir? ¿Perdona? ¿Luego podrías venir al siguiente año aquí? Luego al siguiente o al otro, normalmente el siguiente es difícil porque, como ha comentado mi compañero, nosotros abrimos el procedimiento de traslados, bueno, admisión de estudios de otras universidades, pero que generalmente se le conoce por traslados, durante la segunda mitad del curso, que todavía no han acabado el primer curso, por lo tanto, solamente tienen 30 créditos. En función del plan de estudios de la universidad de origen, es posible que estos 30 créditos sean reconocibles al 100% o no, o podría haber algún crédito que no fuese reconocible, podría haberlo, ¿vale? Porque el plan de estudios es muy distinto. Pero bueno, sí, podría ir a la privada y luego intentar al año siguiente o el otro acceder a un centro público, en este caso al centro de Barcelona. Para poder tener opciones, tal y como ha comentado mi compañero antes, como solamente hay 15 plazas de traslado, para tener opciones se recomienda estudiar mucho, porque la variable de acceso es por nota de expediente académico de la carrera, de los años que tienes.
En el caso de que no tengas nota para entrar desde este año y tampoco, pues por organización familiar, por lo que sea, no contempláis el hecho de estudiar en un centro privado, pues puede al año siguiente repetir, la nota general se guarda siempre, pero podría repetir la parte específica para intentar subir nota. Y entonces poder entrar por la vía de acceso a la universidad y participar con una nota más elevada. Gràcies. Afegir aquí també la importància d'estudiar molt bé els plans d'estudis del nostre i del lloc dels que es vendria venir cap aquí. Per què? Perquè moltes vegades les assignatures estan ubicades en diferents semestres, aunque siguin les mateixes, estan ubicades en diferents semestres, en diferents cursos, i això també comporta que després l'horari de l'alumne o de l'alumna que ve de trasllat no és exactament el mateix que l'alumne que està aquí, que fa primer semestre, segon, tercer, sinó que pot fer assignatures de primer semestre, de segon, de tercer, de quart, i això complica una mica també el que és l'organització, només perquè ho tingueu en compte a l'hora d'estudiar-lo també. Jo només un detall també respecte als trasllats d'expedient, i és que si un alumne ve d'una universitat on no ha fet proves específiques d'accés, quan vingui a fer el trasllat li demanarem que les faci i que les superi. Sí, hola, bon dia. La meva pregunta va sobre l'Escola de Tècnics Esportius. A l'Escola Catalana de l'Esport, que està aquí en Esplugues, ofereixen aquests títols i consten d'una part comú que has de superar i després estan les parts específiques. Les parts específiques de tècnic, que pot ser o bé de socorrisme, de natació nivell 1, de bàsquet. La meva pregunta seria, en el cas que tu ja tinguis un d'aquests títols i, per tant, tens aprovada la port comú, si vols cursar i treure't un altre títol de tècnic, hauries de fer aquí només la part específica? En principi, quan tu vas allà a l'Escola Catalana, nosaltres tenim la vinculació amb l'Escola Catalana de l'Esport. En principi, tu quan fas aquí la matriculació del tècnic de l'esport que tu vulguis, en principi és com tu dius, que té la part comuna i el bloc específic, i després està el bloc pràctic, que és anar a fer les pràctiques. En principi, el bloc comú, depenent de la tipologia d'estudi, ja sigui l'OE o l'OCSE, en principi és el mateix, ja sigui a l'Escola Catalana com aquí, perquè utilitzem la mateixa simultaneïtat d'estudis. En principi, l'únic que seria per fer aquí una altra titulació és cursar el bloc específic de la titulació. Perquè aquí, tècnic esportiu de bàsquet, d'handbol, de futbol, de la titulació que sigui, el bloc comú sempre és el mateix. El que varia és l'especialitat, que això depèn de la modalitat d'esports que tu aquí a la carrera es tries. Si a Esport 2 fas handbol, no podràs poder treure't el tècnic esportiu de bàsquet. Hauràs de treure't el d'handbol. Després, a posteriori, el que podríem fer és, en el cas que un cop ja hagi superat el grau universitari i vulguis treure't un altre tipus de tècnic esportiu, podríem fer la convalidació només del bloc comú de l'altra titulació de tècnic. Vale, gràcies. Recordar-vos que nosaltres treballem amb l'Escola Catalana de l'Esport. O sigui, els profes que venen a fer classes aquí a l'INEF, pels alumnes de l'INEF que es matriculen a EFTEM, són profes de l'Escola Catalana de l'Esport, per tant tenen l'expedient acadèmic del vostre, suposo que del tu. Yo no veo muy bien, no sé si eres madre o eres alumna. Ah, vale, perdona, digo, a ver si va a meter la pata. Doncs, o sigui, que treballem plegats, saps? O sigui, que si té superada la part comú, doncs la té superada.
Tenim alguna pregunta més vinculada amb l'Escola de Tècnics Esportius? No? Doncs, amb el tema de mobilitat, si n'hi ha alguna pregunta, algun dubte? Bon dia. A mobilitat hi havia dos tipus, que era el d'estudis i el de pràctiques. Les pràctiques serien també al quart any o sortir al 5è any sense fer pràctiques al quart? Hola, bon dia. Doncs seria la teva elecció. Tu escolliries si les vols fer a quart, perquè pots fer-les, si no m'equivoco, fins al plaç de juliol del mateix any, o fer un 5è any i només fer les pràctiques. I en cas de fer les d'estudis, deia que era per països d'Europa. No hi hauria la possibilitat de sortir fora d'Europa? Es podria mirar. Si estiguessis molt interessat, podríem mirar de crear algun conveni amb alguna universitat de fora d'Europa. Merci. Hola de nou. Mira, jo volia preguntar pel que fa a l'Erasmus, no com a pràctiques, sinó com a fer fora uns estudis, no? Existeixen beques pels Erasmus? Perquè el tema diners és una cosa que sempre m'ha tirat enrere, perquè sé que l'Erasmus és una cosa que és cara. Llavors jo volia preguntar si donen ajudes a gent que ho necessita. Sí, quan entres tu al programa d'Erasmus Estudis se t'atorga una beca. Llavors, depenent del país que vas, depenent del nivell de renta que tenen en aquell país, la quantia mensual és major o inferior. Si jo normalment rebo la beca general, aquesta beca me l'han de donar? Sí, li donen a tothom que demana un Erasmus Estudis. No depèn ni dels ingressos ni res, és tothom que participa en un programa d'estudis, Erasmus Estudis, se li atorga aquesta beca. Vale, merci. De res. Sí, en aquest sentit, com han comentat abans, recordeu que si esteu pensant en la idea de mobilitat, la importància de l'idioma i de la nota acadèmica. Llavors, això sí que és important que des del primer moment que lo tingueu present. Alguna altra... Continuem. Alguna altra pregunta vinculada amb la mobilitat? No? Doncs han sorgit moltes preguntes, però encara jo crec que suposo que algú de vosaltres tindrà potser dubtes més personals. Si voleu, obrim un espai que ara nos distribuirem per aquí per la sala els diferents companys amb el cartelet de les diferents temàtiques, potser per intentar respondre qüestions més personals, i després la idea és poder fer entre totes les persones que esteu interessades un petit tour per les instal·lacions de l'INEF. Llavors, com no sé si tothom es quedarà al tour, merci, moltíssimes gràcies per la vostra atenció. Recordeu-vos que tota la informació està gravada, es penjarà i que tota la documentació, tota la informació de tot el que hem estat parlant està exactament a la web. Qualsevol dubte, sobretot, estudia molt bé les normatives, els documents escrits, que posa exactament fil per randa, exactament tot. Sí, disculpe. Sí, no, aquí ara mateix els companys s'aixecaran una mica amb el cartelet i ens organitzem en diferents subgrups.